Hola, bona tarda, sóc la Berta, vinc de Terrassa i avui us farem una panacota amb morellanes i crumble. Llavors, per començar a fer la panacota tenim la nata, el sucre, diverses espècies, que en aquest cas hem agafat anís estrellat, canyella, vainilla i claus, les fulles de gelatina. Posarem també les orellanes, que les hidratarem una miqueta amb les orellanes, el sucre i aigua. I per fer el crumble, que en realitat és una galeta trencada, tenim la mantega, el sucre moreno, l'ametlla i la farina. Posarem en remull la gelatina per hidratar-la, va bé posar-la amb aigua ben freda. I agafarem la nata, ens la prepararem aquí. En aquesta nata hi afegirem les espècies, farem una infusió en realitat. La vainilla, quan la treballeu a casa, són vaines, el que ens interessa són les llavors de dintre. Llavors l'obrim i amb l'ajuda del ganivet mateix la rasquem. Llavors, totes aquestes llavors és el que ens donaran molt més gust. La posem aquí dins. La vaina la podem aprofitar. I posem la resta, l'anís estrellat, la canyella i el clau. Si a casa no tinguéssiu totes aquestes espècies, es pot fer amb el que tingueu més a mà. Afegirem el sucre i ens ho portarem cap al foc fins que arrenqui a bullir. Un cop la nata ens ha bullit, la retirarem del foc, li posarem les fulles de gelatina, que les escorrem una miqueta. Ho remenem, que se'ns dissolgui bé aquesta nata. I ho taparem, que ens infusioni. Ens interessa que estigui uns 10 minuts perquè agafi bé el gust de totes les espècies que li hem posat. I un cop hi hagin passat, la podrem colar. Llavors, mentre aprofitem que això se'ns està infusionant, farem les orellanes. Les orellanes és molt fàcil, és només posar aigua per fer un almívar claret, sucre i les orellanes. La gràcia d'hidratar-les és que no ens quedaran tan seques, llavors el postre serà molt més còmode de menjar. I a més, al ser àcides, ens anirà bé perquè la panacota és molt dolça i ens compensarà una miqueta el postre. Això ho posem així en fred en el foc i deixarem que ens bulli uns 10 minutets o així, que veurem que es comencen a inflar les orellanes. Tenim les orellanes, que ja les hem deixat que refredessin en la seva mateixa aigua i se'ns han quedat així d'inflades, i la nata que havíem estat infusionant l'hem colada i ens l'hem posat en aquesta gerra per poder-la emplatar molt més neta. El muntarem el postre en un got, amb l'ajuda de la gerra ens queden netes les parets i ens la deixarem a la nevera més o menys 5 hores perquè se'ns qualli bé. Ara anem a fer el crumble, que és aquesta galeta que us he comentat que era una galeta trencada. Llavors farem servir mantega pomada, que només si la deixeu una estona fora de la nevera us quedarà aquesta textura. Va molt millor per treballar-la. I posarem el sucre morè. La gràcia del sucre morè és que ens donarà un gust més intens que si el féssim servir blanc. La farina. I la farina d'ametlla, que és com la de fer els panellets. Llavors tot això ho treballem, potser amb les mans us anirà una mica més còmode per fer, i ha de quedar així, tot esmicolat. Ja tenim la massa i la posarem en una safata de forn. És igual que us quedi irregular, perquè després aquesta galeta la trencarem. O sigui que per això no patiu. Ens l'estirem bé aquí. Haurem escalfat prèviament el forn, més o menys a 180 graus. Ho posarem i ho deixarem coure uns 20 minuts fins que veiem que queda ben daurada. Tenim la panacota que ja se'ns ha estat quallant a la nevera, li ha fet efecte la gelatina i ara ja la deixarem aquí, que emplatarem ara el postre. Traiem el crumble del forn. Mirem que hagi quedat ben daurat. I amb l'ajuda d'una cullera, i estant així calent,
el trencarem. En trenquem una mica i un cop el feu a casa va molt millor que el deixeu refredar una estona. Quedarà més bo el postre. Llavors, tenim aquí la panacota. Posem les avellanes que hem tingut hidratant-se. I una mica de la galeta trencada per sobre, que ens hi donarà un toc cruixent. Ja tenim acabat aquest postre, que és un postre italià, però li hem donat una versió una mica diferent. Espero que us animeu a fer-lo a casa i que vagi de gust. Dogmes i valors d'antany ens fan caure en el